Des de l'IAC tenim molt clar que les persones que porten més de 3 anys de serveis prestats a l'administració pública han de ser contractades de forma fixa, han de ser estabilitzades, tal com mana la doctrina de la Unió Europea, que diu que aquelles persones que porten més de 3 anys de serveis prestats estan en abús de temporalitat. Per tant, el que exigim és que hi hagi qualsevol fórmula que garantitzi l'estabilització d'aquestes persones. Estabilitat a les persones i no dels llocs de treball. Per aquest motiu denunciem la traïció de comissions UGT i el CSIC, que juntament amb el PSOE han pactat una llei que situa fora de la normativa totes aquestes persones que porten més de 3 anys i que d'alguna manera podrien perdre el seu lloc de treball, cosa que significaria l'ERE més important de la història d'aquest país. Per aquest motiu també estem aquí davant del Parlament de Catalunya per donar suport a la proposta de llei que es tramitarà aquí, que garantitzarà, mitjançant la figura de la fixesa, l'estabilització d'aquestes persones, i també emplacem al Congrés de Madrid en què retirin l'ICETAZO o la modificació que n'han fet ara justament gràcies al suport d'Esquerra Republicana de Catalunya, que fixa en 10 anys aquesta possible estabilització quan tota la Unió Europea marca que han de ser els 3 anys. Per tant, suport a la llei catalana del personal funcionari fix i en contra de la proposta a Madrid, i per tant cridar i emplaçar tots els treballadors a continuar lluitant, a continuar mobilitzant-nos, que tindrem una tardor calenta i que també ho podem aconseguir, però que ens hem d'activar i mobilitzar totes i tots.